Soc Lidó Moliner Miravet, professora del Departament de Pedagogia, Didàctica de les Ciències Socials, la Llengua i la Literatura, i avui us vaig a presentar 5 llibres sobre l'aprenentatge entre iguals i el potencial que té l'estudiantat en els processos d'ensenyament-aprenentatge. El primer llibre que m'agradaria presentar-vos és Aprensenyar, evidencias e implicaciones educativas de aprender enseñando, de David Duran, exponent nacional de tutoria entre iguals, i amb aquesta obra l'autor evidencia els beneficis que té aprendre ensenyant. El llibre s'estructura en 6 capítols, però m'agradaria destacar el capítol 5 on l'autor planteja com l'estructuració de les interaccions que se donen entre iguals són bàsiques per a que se donen veritables situacions d'aprenentatge. El següent llibre és Using Peer Tutoring to Improve Reading Skills, de Keith Topping, David Duran i Hilda Bankier. Aquest llibre, com el seu títol indica, el que ens aporta és la metodologia o el mètode de la tutoria entre iguals per a millorar les habilitats lectores. L'aspecte que hem de tindre en compte a l'hora de planificar una tutoria entre iguals és tindre 6 elements bàsics. El primer d'ells seria la planificació, és a dir, hem de tindre planificada tota l'estructura de l'aula, l'entrenament de l'alumnat, que és bàsic, el rol docent, que farà el mestre o que farà el professorat en l'aula, l'avaluació de l'alumnat i el manteniment de la tutoria entre iguals als centres. El següent llibre que m'agradaria presentar-vos és Peer Assisted Learning Strategies, de Lynn Fuchs, Douglas Fuchs i altres autors de la Universitat de Vanderbilt. En aquest cas, el manual està centrat en l'etapa d'educació secundària i en 2 àrees fonamentals per a aquest nivell educatiu, que serien les matemàtiques i la lectura. Però si hem de destacar un aspecte o un valor potencial d'aquest llibre seria que es focalitza directament per a aquell alumnat que té més barreres per a l'aprenentatge i la participació en les aules. El quart llibre que m'agradaria presentar-vos s'intitula Learning Together, de Nancy Falchikoff. Si en altres llibres o la literatura es centra normalment en les etapes d'educació primària i secundària, aquest llibre té el valor de focalitzar-se en l'àmbit universitari, en l'educació superior. En els diferents apartats o capítols que trobem al llibre podem conèixer en profunditat aspectes com què és un peer, un igual en el terme anglosaxó, quins rols són els que tenen que desenvolupar els alumnes, tutors o tutorats, i també ens aporta experiències de professorat que ha implementat la tutoria entre igual a les seues matèries. I finalitzem en el llibre Children as Teachers, de Vernon Allen, referent en el camp de l'aprenentatge entre iguals. Aquest llibre, editat al 1970, és un referent i és un llibre de capçalera per a totes aquelles persones que volen iniciar-se en el camp de la investigació, doncs es aporta els fonaments teòrics i conceptuals de la tutoria entre iguals, a més de les diferents problemàtiques que ens podem trobar quan volem implementar este mètode en les nostres aules. Doncs bé, això és tot i us anime a que conegueu en profunditat aquest tema tan apassionant com és l'aprenentatge entre iguals.